Donem veu a la gent del territori. Això és l'entrevista amb Lídia Labèrnia i Àngel Miñana. Doncs ja ho hem dit, avui una entrevista molt especial perquè anem a parlar amb dos de les responsables de l'Institut d'Estudis Professionals Aqüícoles i Ambientals de Catalunya, ubicat a la Ràpita, al nostre territori. I per parlar-ne de tot plegat tenim a Marta Martínez. Molt bon dia. Bon dia. I també a Marta Iglesias. Bon dia. Marta Martínez, biòloga i secretària del centre IEPAC, que ho vull pronunciar bé perquè, clar, que hi ha moltes lletres i és important dir-ho bé. És així, eh? És així, és així. I Marta Iglesias, que ets docent del PFI i coordinadora d'emprenedoria. Primer de tot, jo voldria saber una mica què és este Institut d'Estudis Professionals Aqüícoles i Ambientals de Catalunya, perquè, pel que tinc entès, és únic a Catalunya. Sí, és un centre que som referents per a la promoció de l'economia blava i verda. I com dius, és únic, o sigui, fem uns estudis que només se fan aquí a la Ràpita i això és gràcies al teixit econòmic que tenim, que és molt ric en el tema aqüícola i de pesca i del musclo, i per tant estem ubicats al millor lloc que podem estar perquè això ajuda a que tinguéssim una gran inserció laboral i realment poguéssim tindre molt contacte amb les empreses, que és el que interessa a la formació professional, que és el que nosaltres ensenyem. Perquè, per explicar-nos una mica, vosaltres feu cicles de formació professional, sí, entre altres estudis també, tots dedicats a l'aqüicultura, al medi ambient, és així? Sí, nosaltres fem 4 tipus de formacions, és a dir, fem un cicle formatiu mitjà que és de cultius aqüícoles, dos de superiors, un d'aqüicultura i un d'educació i control ambiental, i després tenim un PFI relacionat amb l'aqüicultura. Perfecte, perquè entenc que per a vosaltres és molt important el contacte, no? Perquè al final el que estan estudiant els alumnes és una cosa que necessita molta pràctica i, com tu molt bé has dit abans, esteu en un lloc ideal perquè això sigui una realitat. Sí, ideal i privilegiat, perquè a les Terres de l'Ebre realment som uns privilegiats en el que és el nostre patrimoni natural, tenim els parcs naturals, el nostre centre està dins d'un parc natural, que està dins del Delta de l'Ebre, i tenim a menys d'una hora el Parc Natural dels Ports. Llavors, ja en el tema d'educació ambiental i de control ambiental és un privilegi, i també és un privilegi per anar al centre i disfrutar de l'entorn que tenim. Però a part d'això, en el tema de l'aqüicultura, és el que dia, o sigui, a nivell de teixit econòmic és molt potent dintre les Terres de l'Ebre, o sigui, dintre de Catalunya, les Terres de l'Ebre és molt potent, el Delta de l'Ebre. I per tant això permet que, primer de tot, poguéssim fer pràctiques directament dins del mar, que criem musclos dins del mar, que a més podem tindre moltes empreses de pràctiques que els alumnes podem anar ubicant i que després aquests alumnes puguen seguir treballant allí. Per tant, és important, és a dir, és una oportunitat per a la gent del territori, per als joves del territori, per quedar-se al territori, per a treballar al territori. És que això és molt important, no, Marta? També perquè que després d'acabar uns estudis hi hagi continuïtat de, al final, sentir-se també realitzats, de que allò que han estudiat i han ficat en pràctica se transforme en una empresa on sigui el seu futur, és el que vosaltres també busqueu com a docents, no? Sí, totalment. La nostra formació és pràctica i vivencial i per tant, el que l'alumnat aprèn dintre de la formació està totalment relacionada amb la seva futura pràctica. I en el cas de PFI en concret, podem estar molt orgullosos i orgulloses de que la majoria de l'alumnat, quan finalitza els seus estudis, pot continuar la seva experiència professional ja amb contracte a les empreses en les quals ha fet les pràctiques. Perquè el PFI és auxiliar d'activitats aqüícoles. Explica'ns una mica, ho dic per a tots aquells joves que ens estan escoltant i vulguin saber una mica més, perquè entenc que això també es pot fer mentre se treballa. Correctament. Aquest any hem iniciat la nostra formació dual i això vol dir que l'alumnat, mentre s'està formant, la meitat de els seus estudis ho està fent directament a l'empresa i, per tant, això és una oportunitat única i també una experiència que volem continuar impulsant i fent créixer. Perquè això, se poden fer les preinscripcions ja en pocs dies. Al PFI som al primer cicle que comencen les preinscripcions i les obrim el dia 2 de maig fins al 9. Perquè parlem d'aqüicultura, però també parlem d'altres formacions més de medi rural, no? Medi natural. Medi natural, perdona. Sí.
Sí, o sigui, nosaltres tenim uns cicles que són d'agricultura i el PFI també, i després també tenim la formació d'educació i control ambiental, que està encarada a persones que el que vulguin estudiar és temes de turisme de natura, turisme vivencial, educació ambiental i després gestió ambiental, és a dir, estudi de fauna, flora... Perquè has parlat de 2 parcs naturals. Sí, que són molt potents que dintre de molt Catalunya, potents. però que també a nivell de territori ens permet que els nostres alumnes puguin acabar treballant en aquests parcs naturals, de guies, i sobretot perquè estem impulsant hem sigut únics de Catalunya també, això sí, de fer un curs que es diu el Bon Coneixedor dels Parcs Naturals, en el que participem juntament amb els tècnics dels parcs naturals per a formar els alumnes. Llavors, aquesta formació que se concentra perquè gent que estigui treballant la pugui fer, ni que no, si no vol fer el cicle complet, i si vol fer el cicle complet surt amb aquesta formació, i llavors fem moltes sortides de camp, veiem tots els projectes que porten els parcs, és a dir, podem conèixer ben bé què és el parc, tant a nivell de patrimoni cultural històric com de patrimoni natural i de gestió. I amb això el que podem fer aquesta gent és treballar les empreses que estan fent tot el tema de turisme i educació ambiental, ja que els parcs naturals ara estan demanant que la gent tingui aquesta formació per poder ser guia. Que important és la formació. Jo a vegades diem, parlàvem de l'agricultura, de tota la vida s'ha fet això. Bueno, és important tindre estudis per saber com gestionar tota aquesta meravella que ens envolta i que al final li hem de donar el valor que se mereix. Marta Iglesias, ets coordinadora d'emprenedoria i jo estic veient que vosaltres teniu una aula d'emprenedoria en formació professional. Correcte. L'aula d'emprenedoria, des del centre, un dels eixos prioritaris és impulsar la innovació i l'emprenedoria perquè pots ser emprenedor o emprenedora i crear-te la teva pròpia empresa, però també darrere d'aquest concepte hi ha una sèrie de valors que per nosaltres són eixos claus i pot ser intraemprenedor dintre d'un lloc de treball. Això què vol dir? Doncs que tens una sèrie de competències que et fan sempre anar una mica més enllà. El projecte de les aules d'emprenedoria és un projecte que es realitza a tota Catalunya i en el nostre centre l'hem destinat a poder impulsar les competències, valors, inquietuds que el dia de demà puguin ajudar al llarg del seu tot itinerari professional i vital a l'alumnat a desenvolupar millor la seva feina. Jo us volia preguntar per altres temes també. Com veu als i a les joves? Estan motivats? Tenen ganes? Ho dic perquè hi ha moltes vegades que tenim com un pensament de que els joves d'avui en dia no tenen ganes, el futur no és gens esperançador. Vosaltres sou docents, esteu cada dia treballant en joves, independentment de que siguin més grans o més jovenets, que aquesta franja s'estira molt. Però com veu este futur dels futurs professionals? Home, nosaltres ens sentim molt orgullosos i orgulloses de tenir l'alumnat que tenim perquè és un alumnat que té una gran vocació i que alhora el nostre centre és un centre petit que té un vincle molt fort entre els diferents graus i persones que el conformen i per nosaltres l'alumnat és el centre i l'eix de tot allò que fem. Per tant, no podem més que parlar meravelles del vincle que establim amb tots i entre ells. Tenim programes de convivència i fem activitats de cohesió per tot just crear aquestes sinergies que després poden crear oportunitats futures entre ells. Clar, jo el que veig és que ja en general, ja no només el nostre centre, l'FP en si, o sigui, és un tipus de formació que permet a l'alumnat de trobar la seva vocació, no? O sigui, és el que deia ella. Tenim alumnes que tenen la vocació de que els agrada el mar o els agrada la natura i no saben què estudiar. I de vegades també els centres, o sigui, des de l'ESO, des dels instituts que fan ESO, formació sense FP, els aboquen molt a batxillerat i carrera, no? I de vegades és que la carrera... Aquesta pregunta volia fer. Ah, mira, veus? No, sí, m'encanta, sí. O sigui, els aboquen molt cap a això i pareix que no triomfem o que que si no fas carrera no triomfes. I realment el que passa aquí és que estem equivocats. Primer de tot, que si una persona fa FP pot estudiar a universitat, vull dir, pot passar, i hi ha unes places determinades per la gent que fa FP per entrar a la universitat. Per tant, a vegades tenen com una facilitat. Però per l'altra banda és que poden trobar el que els motiva a la vida, perquè tu surts de la carrera i de vegades, jo soc biòloga, no? I jo soc dels pocs biòlegs que he treballat de biologia, després he sigut profe, però no surts i dius, què faig en la meva vida? El que et permet l'FP és contactar ja des de molt jove amb l'empresa
o sigui, en el món, laboral. En el món real, que jo dic. Sí, exacte. Treballar, saber si allò t'agrada i, a més, ja començar a tindre experiència laboral. És que moltes vegades, tu acabes de dir, no? Tens 16 anys i fins als 20 i alguna cosa no has acabat una formació que després dius, bueno, és que això igual a mi no és el que m'agradava. No, i surts i et pregunten quina experiència laboral tens. Efectivament. I clar, l'únic que has pogut fer és potser els estius, que treballar de lo que pots. Cosa que la formació professional, en aquest cas, ja te fica en contacte molt pronte per aquesta experiència ja està més... Jo també estic en batros de que jo ara, si fes un pas enrere, hagués estudiat... passaríem. Sí, és que crec que hauria de ser obligatori. No per res, per ficar en contacte, perquè després ens trobem en 40 anys que dius jo no volia fer això. Exacte. I és quan tenen aquestes crisis existencials a la vida, que potser que si hagués tingut un contacte més, pues igual hagués pogut canviar, o almenys no tindre un llarg recorregut d'estudiant que després te veus en una frustració. O fins i tot que de vegades hi ha alumnes que se frustren a l'ESO perquè és tot molt teòric, no? I a mi a vegades m'he preguntat, fem matemàtiques, no? I haurem d'estar fent fraccions? I no, o sigui, és pràctic. O sigui, nosaltres tot el que fem és pràctic. I, per exemple, en aqüicultura, al nostre centre, tenim unes instal·lacions on hi ha tot d'animals, hi ha aquaris, hi ha esturions, hi ha dorades, i l'alumnat està en contacte amb els animals directament. O sigui, ells fan tot. I l'altra part d'educació i control ambiental tenim l'entorn, com diem, i el que fem és sortides de camp, anem a mirar moixons directament, anem als centres de recuperació. O sigui, estàs en contacte en la vida real, no només laboral, sinó la vida real de lo que tu realment faràs. No estem a classe dient, vinga, espècies, esta, ja està, examen, no va així. I a més, és vivencial, no? És el que dèiem abans és estudis vivencials. I que també comporta la responsabilitat, perquè treballem amb animals vius, llavors això també ajuda al procés maduratiu de l'alumnat de, ostres, si no faig bé les coses, això comporta una dificultat afegida a tot el que és un sistema, no? I considerem que la competència transversal, personal i social també és algo que està molt, molt, molt present, perquè si fem una errada, això... Té unes conseqüències grans de perdre els pops, per exemple, o perdre, que ens ha passat una vegada, per algun error, no? Obro l'aigua dolça en lloc de la de salada i allí la lío. S'han d'estar concentrats, i això també es dona, com diu ella, maduren. Tu veus com els alumnes quan entren al nostre centre maduren perquè és que treballen a l'empresa, però a més a l'institut se treballa d'una manera en què tenen responsabilitat. Cicles formatius únics a Catalunya, que s'imparteixen al vostre centre. Per tant, totes les persones que ens estan escoltant, des de Port Aventura, passat Penyíscola... No, ho dic per la nostra Franja, que arribem la nostra, però... Doncs arriba gent de València, també. Per això estem dient que tota la gent que ens estan escoltant de la part... Mallorca, és que ens venen de tota Espanya. Poden vindre al vostre centre perquè els cicles formatius són únics en tota Espanya. A nivell d'Espanya hi ha 5 centres en total i estan ubicats una a Galícia, els puestos més potents en tema de pesca, a Càdiz, i llavors nosaltres, perquè nosaltres el Delta és que realment és un port pesquer molt important a la Ràpita i estem ubicats en un puesto que té molt potencial en aquest sector. Parlant de l'espai, de l'entorn, estem en un moment de canvi climàtic. I jo que tenim aquí a dos professionals de la formació, el Parc Natural del Delta és fràgil. És fràgil. Tots els deltes són fràgils, en realitat. O sigui, un delta és un ecosistema que és flexible, en el que va avançant i retrasant, no? I llavors ens trobem que sempre està canviant, però ara ens trobem que hi ha un factor que és el canvi climàtic i la pèrdua de sediments, està clar, que és el que demana el delta, que ens està fent que hi hagi molta regressió. Més que un canvi, ja estigui havent una regressió. Com afecta això, en aquest cas? Sí. Això que igual se ens inunda el centre, esperem que no. De moment no, o sigui, l'esperança és que això se faci alguna cosa perquè no es retrago tant el delta, no? De 2050, en principi, nosaltres no estem. Però a nosaltres ens afecta, més que afecta, és una oportunitat, perquè jo crec que al final el delta és un exemple de com el canvi climàtic està afectant a la societat de tot el món. I som el gran exemple, jo diria un dels grans exemples del món.
I realment és una oportunitat pels nostres estudis, per exemple, d'educació i control ambiental, de poder lluitar i de poder veure quines mesures, viure-ho en directe, o fins i tot què podem fer, no? Com podem formar, perquè nosaltres també fem educació ambiental, com formem a la societat, com incidim per a que la gent pugui, o com estudiem la natura, com està canviant i veure quines conseqüències té a nivell del patrimoni natural. Per tant, ho veu com una oportunitat en aquest canvi? Una oportunitat per als estudis que nosaltres fem. Està clar que té un impacte econòmic i que això pot afectar, i que pot afectar en el món de l'aqüicultura, perquè a les badies tenim el musclo del delta i les ostres i tot el tema dels bivalves, que quan les badies s'inunden i canvia la salinitat i no hi ha tants arrossars, no hi ha tanta aportació de nutrients, al final el que tindrem és que se moriran aquests animals, o sigui, no tindran prou nutrients i canviarà. Per tant, sí que en el sector en el sector de l'aqüicultura pot tenir un impacte. No, és que és important, perquè parlàvem ara aquests dies en Lluís Gómez, Acció Climàtica, i parlàvem també de la temperatura, que feia morir espècies. Està clar que l'ecosistema del delta, jo crec que de tot el mar, nosaltres el delta, com que té un espai natural, l'espai natural és això, se va movent i va canviant, les platges van canviant, però tot el litoral de Catalunya, tot el litoral d'Espanya, jo diria, no? O sigui, és un problema mundial, és el que dic, que el delta és un exemple clar de que es veuen les conseqüències i que ens estem adelantant a unes conseqüències que tindrà tot arreu. Per tant, això estava preguntant, que no només és aquí, sinó És mundial, sí. Però nosaltres estem per davant, saps? És com, s'està veient el que passarà. Som una alarma. Efectivament. Tornem a la formació que vosaltres impartiu. Preinscripcions arriben pronte, també? Sí. El PFI és la primera d'elles, és del 2 al 9 de maig. És una formació que està destinada a alumnes entre 16 i 21 anys que no hagin assolit l'ESO. Vale, això és molt important situar. Sí. I és una formació que disposa d'uns mòduls professionals i uns mòduls transversals en els quals es reforça la competència comunicativa, matemàtica, també es fa coneixement de l'entorn i es fa un mòdul d'inserció laboral. Se'ls ensenya com es fa la feina, com es busca feina i quines són com s'han de comportar en una empresa, etc. Una sèrie de coneixements bàsics perquè la inserció que pot sorgir de les pràctiques sigui ferma. Sí, després el que tenim és els cicles formatius, que és una mica més tard, és del 24 al 30 de maig. I sí que volia remarcar que la preinscripció és superimportant, que és una que de vegades ens il·luminem al setembre i llavors te'n vas a fer el cicle i dius, ui, és que ja no hi ha places, no? I la preinscripció el que et permet, a part de ser procés gratuït, en què tu simplement t'apuntes i a veure si pots entrar en aquell cicle. Per tant, és una manera de testejar, de dir, vaig a provar si puc entrar i llavors ja formalitzo. Quan sigui la matrícula, que ja serà al juny, llavors ja decideixo si me matriculo o no. De fet, te pots preinscriure de diferents cicles. Això és molt important. Important, beques i ajuts per poder estudiar per a aquelles persones que per lo que sigui no disposen de recursos suficients, entenc que també hi ha també n'hi ha, sí, i fins i tot el cicle superior sí que té un cost, el PFI el mitjà no té un cost econòmic per a l'alumnat, vull dir que són formacions gratuïtes. El del cicle superior són 360 euros, que és el preu públic, però sí que pots optar a la beca i llavors tens la matrícula gratuïta. I això, també, a part d'això, tenen també la matrícula que seria per a transport, dietes, com que nosaltres estem dins del delta, al mig de la natura. Per arribar on esteu vosaltres has d'anar en transport. Tenim un autobús, això és important, remarcar-ho. Jo crec que sí, perquè aquelles persones que diuen, i jo com arribo hasta allà si no tinc carnet, per exemple? Sí, és un potencial de dir, és que estem dins, estem al costat de la badia i el parc natural, però llavors dius, i ara jo com arribo allà? Com arribo hasta allí? Des del centre ja hem treballat per a vèncer aquesta barrera. Hi ha un bus directe que va des d'Amposta, Ràpita i centre, és a dir, els deixa dins del centre i després els replega a la mateixa
a l'hora que acaben, al centre i fa el mateix circuit. De manera que si tu, per exemple, si vens de Tortosa, vens d'altres pobles, els busos sí que van cap a Amposta o cap a la Ràpita i pots canviar. També he de dir que, com dia la Marta, som un centre superpetit, o sigui, som 100 alumnes com a màxim i, per tant, allí som una familieta. Ai, que bonic això, I n'hi ha gent de Guido i de Cona, n'hi ha gent de tot arreu, i llavors la gent el que fa és compartir. És a dir, compartir cotxe i també, a part de que hi ha el transport, però sí. Vaig a preguntar, hi ha servei de menjador o cadascú s'ha d'endur de casa? No, perquè la formació és només de matí. És a dir, la formació és de 8 del matí a 2 i mitja de la tarda i llavors ja marxen i a les tardes no hi ha formació. Vale, perfecte. Per tant, això, que era important perquè saber si feu també de tenim tarda... màquines de que si volen berenar, esmorzar, poden esmorzar. Ningú patirà gana. Si no, doncs els portam a Poble Nou. Molt bé. Ens mitgem els musclos que nosaltres cultivem, que aquesta és una altra. També és una altra, clar. També podem fer un sacrifici dels musclos que fem i ja està. També és important veure, no?, a veure com surten aquestes espècies després. Sí, ho fem. És a dir, quan acaba el curs, bé, això també podria ser un incentiu, no? De dir, quan acabes el curs, dius, què fas? Jo en tots aquests animals, perquè els han engreixat, els han fet grans, ha començat des de l'ou, l'inici del cicle de vida d'un ésser viu, fins a fer l'adult. I llavors, en aquell adult, els tenim allí i al setembre següent no han d'haver, perquè els alumnes el que fan és fer tot el procediment. Per tant, fem com la matança del porc, la matança del llepac, en el que agafem i sacrifiquem el que tenim i ens ho repartim i fem un dinar en els alumnes i un esmorzar de musclos. Per tant, sou com una espècie de família. Vull dir que totes aquelles persones que ens estan escoltant que sàpiguen que això és com una família i que se sentiran com a casa. I jo crec que això també els ajuda a vegades, perquè hi ha alumnes que van a centres molt grans, se senten com molt sols, no? I jo crec que això sí que el nostre centre ajuda molt en això, no? A sentir-se molt acompanyat, els de mitjà també. O sigui, venen de vegades alumnes que venen des de Barcelona i són de mitjà, són menors, venen a viure a Ràpita. I llavors nosaltres això sí que ens preocupem molt, des de tindre una bona tutoria, una persona tutora que t'acompanya molt bé, sobretot els que són menors. I realment no hem tingut mai problemes, els alumnes sempre tornen al centre després d'uns anys i tenen aquella estima al centre, no? I ha de dir, jo soc del llepac i això és bonic. Sí, això és bonic. Això va tatuat, no? Al pit, això va tatuat, jo crec que sí. En les empreses, vos teniu comandes en plan de que empreses vos manen coses perquè vosaltres des del centre ho féssiu, com a també treballs? Preguntem. Sí, nosaltres som un centre que tenim la part d'Innova i de la part d'Innova el que fan és que, a part de que dir, no? Empreses que tu pots anar a fer les pràctiques, també durant les activitats d'aprenentatge que fem, o sigui, les activitats que fem a l'aula, també treballem en empreses que ens demanen projectes, que tenen ells algun repte, tenen algun problema o algun material que vulguin utilitzar, i llavors els mateixos alumnes, dintre de la seva activitat, per tant, estan fent una activitat que és pràctica, que és una que dona resposta al que realment el món laboral està demanant. I hem fet des de, per a una associació de València, vam fer els d'Educació contra l'Ambiental, l'impacte que té fer barranquisme, i de dir quin impacte pot tindre a nivell ambiental. Els alumnes van fer el barranquisme, van mirar tots els impactes, a part del fet de fer barranquisme, que també és molt xulo, també van veure de quin impacte té i quines recomanacions feien en aquest sector. I en l'aqüicultura, des de ficar xarxes per veure, s'estan utilitzant unes xarxes. O sigui, una part de la contaminació que hi ha al mar és les mateixes xarxes o els elements que s'utilitzen en pesca o en aqüicultura. Llavors, per reduir això, hi ha una empresa que es dedica a fer materials biodegradables. Nosaltres estem provant aquests materials biodegradables per veure quant de temps tarden a desfer-se i així impedir que hi hagi tanta contaminació al mar. Per tant, estem fent projectes molt innovadors, realment, i els fem nosaltres, perquè és el que dic, com que som únics, estem com agafant molt el sector. De fet, gent de la universitat ens ve a nosaltres a preguntar coses o ens ve a fer ells a formar-se per via de nosaltres. Vull dir que és un centre potent. Un centre potent dins del territori. Dins del territori i d'arreu del país, perquè l'Institut d'Estudis Professionals Aqüícoles i Ambientals de Catalunya, IEPAC, està a la Ràpita i recordem a totes les persones que ens estan escoltant que 2 de maig, preinscripció en este cas pel PFI i el dia 24 de maig per a la resta de cicles formatius. Sí.
També, si qualsevol persona vol veure-ho directament, pot enviar un email a info@iepah.cat o trucar, si ho necessita, i demanar una visita personalitzada. Aquest any no hem fet portes obertes, sinó que decidim personalitzar la visita, adequant-nos a l'horari de les disponibilitats de les persones, i potser si alguna persona dubta, ho veu i podem parlar o veure directament quin serà el seu dia a dia durant la seva etapa formativa. Estem sempre oberts. Perfecte. Recordem també que teniu una pàgina web, iepah, en dos as, .cat, i aquí també tindreu tota la informació dels cicles. Estic veient, Ara estem carretera del Poblenou, quilòmetre 5.5 de la Ràpita, també la disposició de busos, teniu cartells que ho fiquen, per tant, tot molt ben... Ho teniu tot molt xulo i a més... També a la web se pot veure vídeos. És el que anava a dir. El vídeo és xulíssim. És molt bonic. I a les xarxes socials també. Poden entrar en el nostre Instagram i veure el que els alumnes fan dia a dia. Efectivament. Marta Martínez, Marta Iglesias, moltíssimes gràcies per haver vingut avui als micròfons d'U Ràdio i explicar el vostre projecte, un projecte molt xulo. Jo fora de micros abans vos he dit, ojo, que no em plantejo jo. Estudiar-ho? Sí, estudiar-ho. Benvingut seràs. Això mateix, perquè a veure si em donen ratets per la tarda. No, per la tarda no esteu, doncs m'agarro els matins, no passa res. Sí, de n'aquicultura no n'hi ha, de moment, almenys, però per exemple en educació i control ambiental hi ha gent que treballa i es fa el cicle perquè pots fer matrícula parcial i semipresencial. Llavors això també és algo interessant. Que m'estan ja agarrant ganes, ja t'agafa per favor. Ganes. Moltíssimes gràcies, molt bon dia i ens retrobem. Moltíssimes gràcies. A tu.